m'agrada molt fer aquest treball perquè és una forma de no estudiar al llibre i és molt divertit de fer. Perquè m'ha ajudat a estudiar. M'ha agradat molt treballar en Blackbook perquè jo nunca l'havia fet. A mi m'ha agradat molt fer aquest treball perquè a la vegada que he après molt et passa superbé. He fet les temes de l'ortografia, el 1, el 2, el 3, el 4 i el 5. A mi m'ha agradat fer el Blackbook perquè és un treball molt entretengut i molt creatiu. Em encanta fer este Blackbook perquè a la mateixa vegada que et divertixes, treballes molt. He presentat el meu Blackbook en forma de l'art. En cada fulla hi ha cada tema de l'ortografia. He posat formes com flors o pinyes en el meu Blackbook perquè és més divertit.